Jo bueno, celebre que s'hagin sumat tots a este debat i que eh, justament el finançament siga un dels debats que està present eh, en, en tots els programes. Fa 25 anys ja ho dèiem alguns i pareixia que érem els locos o els marcianos del, de, del lloc. 25 anys després s'ha demostrat que el finançament, eh, i ho diem, des de Compromís Podemos, és el pa nostre de cada dia. Ho dic d'una manera clara. Cada valencià i cada valenciana té 2.500 euros, menys que algunes altres comunitats en gasto social, en educació, en serveis socials i en sanitat. I, per tant, vol dir que si cada, en cada valencià té 2.500 euros menys, vol dir que no arribem a prestar els nostres serveis. I així no demostra el nivell de deute que té actualment la Generalitat eh, valenciana. Han eh, manat el PSOE, han manat el PP i cap dels dos han arreglat un model quan ara tots coincideixen en que aquest model ha sigut clarament injust. Fins i tot ho reconeix el senyor Montoro que ve després d'ahir a, a València i diu no sé de què se quejan. como que no sabemos de qué nos quejamos? Claro que sabemos de lo que nos quejamos. Si hay Mateis SAP, que eh, evidentemente eh, el i Tot, Mariano Rajoy, ha prometido una nueva financiación, o va a prometre en Valencia, lo va a prometer en Orihuela, y seguro que de cuando venga él tornará a prometre. Pero ¿qué es que el financiamiento es empleo? En ese financiamiento se habrían podido construir escuelas, y por tanto se habría donado faena a ese sector de la construcción, a esa industria auxiliar valenciana que dependía del sector de la construcció. En, en el nou finançament s'haurien pogut construir eh, ambulatoris, s'haurien pogut posar més metges, més infermeres i infermers, s'haurien pogut fer més carreteres i, sobretot, s'hauria pogut atendre millor els nostres dependents. Per tant, quan parlem de finançament, és el pa nostre de cada dia, el pa dels valencians. A mi sempre em sorprèn, en valencià diguem la barra i en castellà diríem la desfatxacés i em perdones l'expressió. A veure, si haureu volgut arreglar el finançament teníeu 186 vots. No me digues que votarem i que no votarem. Teníeu 100, 186 vots en el Congrés i no ho fereu com era la vostra obligació perquè això tenia que estar arreglat en l'any 2015 i no ho fareu. I després, eh, en fi, celebre que se'n pugen tots a aquest carro perquè això vol dir que al final traurem el que hem de traure. Però a vegades me sorprèn, per exemple, de, de Toni que diu que el seu líder Alberto va dir no és cert que la comunitat valenciana sigui la peor financiada de tota Espanya i a mi això realment <tots> m'assusta.